La Fira de Reis de la Gran Via és una activitat que fa Nadal a Barcelona. Des del carrer de Calàbria al de Muntaner, prop de 170 paradetes discorren al llarg de la Gran Via. La concessió dels estants es fa per sorteig, així que cada any canvien d'ubicació. Nosaltres ja fa 4 anys que venim a la Fira Medieval d'aquí, bueno, la Fira de Reis d'aquí de Gran Via. Sempre es canvien de localitat, però sempre la gent es busca perquè els agrada molt el nostre producte i els agrada, bueno, anar complementant el seu nen. Cada any es compra una coseta. A banda de les joguines i disfresses d'aire medieval i la decoració nadalenca per a la llar que proposa aquesta parada, s'hi poden trobar les llaminadures típiques d'aquestes dates i altres artesanies. Però el producte estrella són les joguines. N'hi ha de tot tipus. Nosaltres vam ser un dels primers de vindre, això ho feia el meu pare, abans que jo. Fa 26 anys que venim a la fira i nosaltres sempre ens hem dedicat a les joguines. La Fira de Reis de la Gran Via té una llarga tradició. El format actual és de mitjans del segle XX, però va començar a finals del XIX. Com cada any, estarà oberta fins al 6 de gener, en horari de matí i tarda, fins a les 9 de la nit. A la passejada no hi poden faltar els xurros, un clàssic també de la fira.